Presentem l'exposició que avui s'inaugura dels plaers de mirar. És una exposició dedicada als llibres antics de la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, concretament del fons de la Biblioteca de Reserva. Són els que provenen de les antigues biblioteques de convents quan van ser desamortitzades. Eren biblioteques molt riques, de totes les ordres religioses, i la universitat se'n va fer responsable després de la desamortització. L'any passat es va publicar un llibre que es diu Els tresors de la Universitat de Barcelona, que és una selecció de llibres especials, bonics, etc., comentats per diferents professors de la universitat, i vam pensar que seria interessant poder fer una exposició amb alguns d'ells perquè no hi cabien tots. Parlem del llibre com a objecte per un cantó, com un objecte material. Era un objecte que es fabricava, que es comercialitzava, i des del punt de vista més intel·lectual, com a transmissor de coneixements, de saber dels segles que ens precedeixen. És una manera que la gent conegui i pugui disfrutar i pugui gaudir precisament d'aquest patrimoni tan ric i amb aquests formats i amb aquests volums, podríem dir que són únics, que tenen una riquesa no només pel tema de la cal·ligrafia, del text, del que diuen, sinó també des del punt de vista estètic, des del punt de vista de les imatges, des del punt de vista dels colors. I una altra part té a veure, evidentment, el tema del suport, el suport de la matèria, el suport dels llibres, el pergamí, el paper, l'escriptura, l'enquadernació i també una part important que és com la Universitat de Barcelona té cura, custodia aquest patrimoni i com el preserva i com el cuida i com en principi intentem mantenir-lo el millor possible com a llegat per les generacions futures.